Ja veurem què en diran Serrallonga de treure el foc català. Doncs tens molta raó. Amb aquestes armes no anem enlloc. El foc a les nostres festes no l'apagaran amb això. Bandolers d'en Serrallonga, no feu cas d'aquests decrets, que no ens vinguin amb milongues, que el foc català a mort defensarem. Hòstia, si és lo puto Serrallonga! Bandolers, ja n'hi ha prou de tonteries. Ja n'hi ha prou de tocar els collons. Aquestes són les nostres armes i no ens baixarem els pantalons. Així doncs, bandolers, disposeu-vos a ballar, que tot Vilanova espera per veure'ns actuar. Soc Vilanova mentre el seu Vilau. Los que vayan al Ball de Serrallonga que van a explicar que la nova normativa a nivell de la Unió Europea que prohibeix l'ús de foc en les festes significaria que haurien de ballar amb pistoles d'aigua, però que no l'accepten. Vinga, senyors i senyores, aquesta tarda som ball amb tot ordre i cortesia. Serrallonga n'és el cap i la Joana n'és la guia. Ma mare és la Joana, la muller del capità, que posant les males armes la terra fa tremolar. Jo sóc en Joan de Serrallonga, lo primer home d'Espanya, per heroiques valenties i saber jugar a les armes. Jo sóc fill de Besalú, d'una casa hisendada. Som pagesos molt honrats i venim de bon llinatge. Per força, sóc elefant i sóc toro per coratge. Per esperit, un lleó i per cor, un tigre de l'Àfrica. I he replegat uns bandolers per formar una quadrilla, la més valenta i astuta que es troba en aquesta villa.